Què tal? Bona nit, estimats ensinistrats. Una setmana més amb la tertúlia de One Piece. Avui no ens acompanya els companys de l'Illa Punteria. Tenim només el convidat, que és en Cristià, en Crips. El coneixereu. Potser per Twitter. Potser us sona, sí. Té en Godai, de Maison Ikkoku. Dic Maison perquè si dic Maison Ikkoku, no? Si hi ha Mr. Karate per aquí, ens diria de tot, abans que res, notícia d'última hora de One Piece al Japó. No de català ni res, ni del Super 3 ni res. Però és que tornen els endings, que això hi ha gent que no ho sap, potser, però hi ha un moment de la nostra vida amb One Piece que ens vam quedar sense endings, perquè es van treure al Japó, simplement, i van allargar la duració de l'opening. Doncs ara tornen els endings i també un nou opening. El nou ending estarà interpretat per les Chili Beans, que és un dels grups preferits de l'Oda, sobretot una cançó que es diu Lemonade, llimonada, o sigui, mira. Però la cançó no es dirà així, és una cançó preferida de l'Oda. Aquí ens vam quedar amb els dibuixos dels fans, oi? Sí, és un ending, era l'últim, sí, era aquell. I tindrem un opening també nou, que es dirà, no, del grup Sekei no Owari. Els títols encara no se saben. Però es veu que és un grup famoset aquest, o sigui, la gent està molt excitada de cop i volta amb aquest opening. I res, fins aquí podem dir, perquè ja seria tot spoilers. No parlem de res del que està passant a Japó amb One Piece. I nosaltres venim a parlar dels episodis setmanals de SX3, que tenim del 29 al 42. Sempre són 14 episodis, És que és una bogeria això que vaig iniciar, Cristià. Sí, és una passada, sí. És un ritme frenètic, sí. Tant del Super 3 com de tots. Sí. A vegades he pensat, ostres, Marc, ho fas durar fins a l'entrada de la Grand Line, tu, i ja està, o què? Perquè veurem si continuem. És que és feina, i a més estem amb... La setmana que ve començo vacances. Ja tinc ganes ja també de descansar, no?, de Twitch, però bueno, m'agrada fer el contingut aquest i m'ho passo bé. I tinc ja convidats pensats per anar passant per aquí, sempre que vagin al dia, clar, de l'emissió de One Piece. Anem per feina, perquè sempre això ens agafa... És que són 14 episodis. Volem fer vacances, diu la vaca, esclar. En volem fer. Som-hi, parlarem dels episodis del 29 al 30, però abans ens diràs com et vas iniciar a One Piece, Cristià. Digues, va, com va començar el viatge amb els barret de palla? Jo soc generació tele de Super 3, suposo que com molts d'altres. Soc generació anys 90 i, per tant, per mi sempre ho he dit això, soc generació One Piece. I a la generació Bola de Drac, doncs per mi el Bola de Drac de les persones o els nascuts als anys 80, per mi és One Piece, no? Aquest fenomen. I descobreixo One Piece l'any 2006, mirant la tele, després de dinar, en horari entre classes de matins i de tarda, que hi havia la franja al migdia, i va ser a partir d'allà. I recordo que era un fenomen, que era l'única sèrie, l'única del Super 3 que parlaves amb els companys, que tornaves a la tarda després de dinar i tu comentaves els episodis. I no m'ha passat amb més sèries. Per tant, sí, va ser tot un fenomen i va ser arran d'això, el Super 3 en català, sí. Ostres, és maco això perquè, clar, vas viure el que la gent de la meva edat va viure amb Bola de Drac. Totalment, sí. Clar, ostres. Bones Magazine i Pedranyal. Gent maca per aquí. Així m'agrada. Hem anunciat que hi ha un opening i ending al Japó amb One Piece, però ara, ja ho hem dit, i ja no toca repetir-se. Tindrem diferències amb el manga avui també. Tindrem més noms d'aquests que no importa ningú menys a l'Oda, que és així de fric, i descobrirem noms de personatges i coses d'aquestes que sempre em diu l'Enric, la nostra Wikipedia catalana de One Piece. Els barrets de palla, ara es diu. Som-hi, va, episodis del 29 al 30. Comencem. Ens vam quedar a les portes de la final del combat a Ruffy contra Don Krieg. Li trencava la llança i seguien el combat. Hi ha alguna cosa que em fa gràcia, Marc, i és que fa de mico en Ruffy. Aquí o sigui, sí. Hi ha un moment que fa el burro, clar, vale, es diu Monkey, però
per què fa això? O sigui, per què el seu nom, no? També és una mica... No sé si o deu precisament perquè es diu Monkey, perquè li va posar Monkey perquè sí, o d'on ve això? No sé si tu... Ara mateix no et sabria dir si en la versió original també fa de mico o fa un que també és molt típic de quan estan fent alguna cosa així d'aguantar-se fort o equilibri, o és algú del català que van dir, vinga, va, farem que faci el mico, no? Però em sembla que sí, perquè en Cric li diu, sembles un mico o no facis el mico, i ell limita un moment, sí. L'atac del mico, diuen per aquí, és que sempre tiren cap a bola de drac. Jo suposo que sí que fa el mico. Ja no sé si és cosa de la Toei, hauria de mirar-ho en el manga. Això no ho vaig mirar, perquè sé que no hi havia cap diferència. A Mangoku també hi ha el símil del mico, no? Tot i que ve de la llegenda, no sé si té res a veure al final aquest animal, però bé, en fi. Clar, no sé si el monkey tindrà algun significat. Ho veurem, a veure si ho podem veure en català, si és que en té. No direm si té significat el monkey. És Ichiroda. Tot és possible. Gran combat amb en Cric, sempre traient armes, no para, inclús en Sanji ho diu, aquest tio no para de treure armes. I m'agrada com en Ruffy sempre se les ensurt, no?, per salvar la pell, és que és un crac. Jo dic, sembla molt tonto, la Toei el fa més tonto a l'anime, sempre ho destaco, això, i això és que a mi m'encanta. Lluita, és el que li diu també en Zef, no?, potser morirà, però ell lluitarà, no?, fins al final. Sí, que diu la frase aquesta, o té moltes ganes de viure o el convenciment que guanyarà, no? Sí. Que és, no?, que ho segueix intentant malgrat, doncs, rep cops una darrere l'altra, no? Sí. I això fa també, suposo que en Sanji tingui aquest... Clar, hi ha una escena, mira, la posaré un moment, una escena del manga, que potser reforça més que en Sanji comença a tenir un respecte per en Ruffy, o que comença a admirar-lo, i és que quan en Don Krieg agafa amb la xarxa amb en Ruffy, li diu amb la seva tripulació que l'ajudi i agafen unes ballestes. Això a l'anime no ho veiem. I clar, en Sanji, al veure que poden atacar en Luffy a traïció, pateja uns quants dels que estan per allà a l'aigua i diu, deixeu-ho l'estar, no? I això ho trobo que ja hi ha com una mena de reforç, no? Ja comença a haver-hi alguna coseta. A l'anime només està tota l'estona dient, però per què lluita? Per què no es rendeix? I estava una mica com negatiu, no? I potser no faria gaire per en Sanji, això. Però bueno, volia destacar aquell moment, que no el tenim a l'anime. A veure què diuen aquí. Això de Monkey és un homenatge a Bola de Drac, ja que en Goku està inspirat... Bueno, el que dèiem. Veig que tots tirem cap a Bola de Drac sempre. I res, acaba el combat. En Ruffy guanya, acaba l'aigua, en Sanji el salva, i ja després només queda veure si en Sanji es voldrà unir a la tripulació. Que són aquelles coses que, aunque no hagis vist mai One Piece, l'opening sempre t'està explicant una mica què va passant, no? Perquè veus en Sanji a dins el Going Merry. O sigui... Però bueno... Tampoc no faríem aquí els episodis passats. S'unirà en Sanji a la tripulació? Ai, seria molt estúpid, no? Però sí, aquí també hi ha una escena extra que quan rescata amb en Ruffy pensa en l'All Blue. Això també és un afegit de l'anime. No sé la gent del xat què li sembla aquest final d'en Don Krieg i en Don Krieg en general. A mi m'encanta, I el tàndem que fa amb en Jin, no? Dues maneres diferents de veure la pirateria. Sí, exacte, és això, no? Però hi ha una cosa interessant, perquè en Jin té en Krieg com un déu o com un ídol o com un referent que no el trairà mai, i malgrat no el traeix i és fidel i morirà amb ell, també posa en valor la justícia, no? El fet de dir, ostres, Krieg, tu t'estàs passant i malgrat ets la meva vida, no? La meva vida té sentit per tu, jo la poso en joc i val per això, també et puc qüestionar o fins i tot, doncs, contradir-te, no? És interessant. En Jin ens abandona i s'emporta en Krieg. Li deixen molt clar que respirant l'Emax 5 poca vida li quedarà. No sé, en el manga hi ha un moment que treu molta sang per la boca,
i et dona a entendre que en Jin li queda res, sortir una mica del baratí i potser fer i ja caure. Però es queda tot a l'aire, se'n va i no sabem ni si ell ni en Krieg es salvaran. En Krieg es podria salvar més, clar, ell no es menja l'Emac 5. Però en Jin sí, però bueno, crec que queda maco. I el Trueno, la seva armadura d'or i el seu físic sembla com si fos el cavaller d'or de Tauro de Saint Seiya. Sí, és una mica Caballero del Zodíaco, no? Sí, del Zodíac. I res, aquí apareixia en Yusaku, apareixia de cop. Jo no me'n recordava que venia aquí, però clar, després hi ha una conversa que els explica que existeixen els 7 reis del mar, els guerrers del mar. I tot això, i em sorprèn. Per cert, aquesta barqueta que agafen per anar-se'n cap a Arlong Park té un nom. Té un nom, el tinc aquí. Es diu Shimashima Shopping. O sigui, inclús això té nom. Mare de Déu de l'empenta. Aquí és on es parla de bola de drac i diuen, no, de Naruto. Tenim en Kobasen. Llavors passo. Això que comentaves d'en Yosaku també és interessant perquè diu, la Grand Line es diu també cementiri de pirates perquè hi ha 3 grans poders i un són els 7 guerrers del mar i els altres 2 no es diuen, no? Que dius, bueno, què és, no? Però bueno, sí que se'n diu un, no? Com si hi hagués 3 pilars. Sí. I queda així. I vull destacar una cosa d'aquesta conversa, en veritat està en el següent episodi, però bueno, en Sanji se'ns uneix en una escena molt maca, despedint-se d'en Zef, tot i que abans intenten com fer-lo enfadar perquè se'n vagi. Ho trobo com molt... Sí. No ho sé, no fa falta, no sé. I a més, dins de lo que és la manera que té la narrativa d'Eiichiro Oda, és molt estrany que no hagi volgut ser més sentimental en aquest moment. Ja ho és al final, i és quan ja petes, ja plores, no?, amb en Sanji, amb la despedida. Però, ostres, hi ha una cosa amb l'anime que volia criticar, i és que... no, al revés. En el manga he de criticar Eiichiro Oda aquí. Perquè tenim aquest moment en què tots comencen a provar la sopa, val? I els xefs, tots els cuiners, comencen a tirar els plats. Val? A l'anime no els tiren, només el tiren Zef. El que passa és que en el manga, en Zef llença el plat amb sopa. I això en Zef, havent vist el flashback de que el menjar és superimportant i tal, ell no tiraria un plat de sopa al terra. En canvi, l'anime se l'acaba i tira el plat buit. És com més... va més amb el personatge, amb el to. No sé si estaries d'acord aquí. Creus que és un error d'Eiichiro Oda o que estigui el plat plen al manga dona més força a voler fer fora en Sanji? Fa com més mal. Clar, és interessant, la pregunta. Jo veig més bé el tema anime, no? Però clar, si ho vols fer creïble, però sempre que en cap cas és justificat tirar el menjar, etc. Bueno, no sé. Clar, diuen, justament va fer mal, sí, però és que amb el que ha viscut no ho faria. Va en contra dels seus principis. No ho sé. I si en veritat ets capaç de tirar menjar, també podries dir, mira, Sanji, vés-te'n a ser pirata i aquí estem tranquils i no passarà res. Però no, fer aquest espectacle i tirar menjar, després del que ha passat, jo no ho trobo gaire del personatge. També hi ha una censura a l'anime, quan en Sanji es mira el dit i veu que té uns talls, val? En el manga hi ha una mica de records i es veu com en Sanji comença a fumar, perquè diu que vol ser adult. Diu que ja és gran. I això, òbviament, no ho veiem a l'anime perquè és bastant... Un nen començar a fumar a la seva edat és una mica... És raro inclús que en reedicions que hi hagin de manga internacionalment, no? Mundialment, no hagin amagat aquesta vinyeta, no ho sé. La trobo una mica forta. En els 90, finals dels 90, era normal, suposo, però ara crec que xoca bastant, no? No sé. Sí que vam veure nanos de 12 anys fumant a la nostra edat, però aquí és molt més petit en Sanji. Però bueno, volia destacar aquestes coses. I de camí cap a Arlong Park hi ha també un comentari en el manga que no apareix a l'anime, que també el trobo bastant important, però que també entenc que l'anime no el posi
I és aquí que en Ruffy diu el que deies d'un cementiri de pirates, i en Ruffy diu que precisament ell sempre ha escoltat que la Grand Line és el paradís. Té sentit si saps més coses més endavant. Bueno, o que està molt influït per la figura d'en Shanks, no, des del principi, per tant, i ho té idealitzat, ell llavors ser pirata des de petit, per què? Perquè té en Shanks com a referent. Per tant, seguir els passos d'en Shanks suposo que és un idili, no? També es pot, bueno, des del que sabem fins ara es pot interpretar així, després hi ha coses... L'Oda ho posa entre cometes, ja el coneixem com és. Diu que és un paradís, com si la Grand Line no ho fos tot, saps? Però com que l'anime reafirma tant el cementiri i tot i tal, pues suposo que no va voler posar de cop que en Ruffy deia que era un paradís. O sigui... Però bueno, veurem si realment és un paradís, eh? Això, perquè la Grand Line, tal com ens la pinta, ens sembla perillosa. I abans que tanquis el capítol, el Mandalorian diu que es preguntava si no creien que el personatge d'en Perla, intocable, no aporta res, no? Diu que sense ell tot seria igual. Ho vaig dir que em sonava farciment a mi en el seu moment. Després vaig veure que apareixia al manga i vaig dir, ostres, perquè en el seu moment van fer primer l'anime, no? Ho vaig veure jo per Telecinco, sempre ho dic en castellà, i després Planeta va treure la gran edició tot i colori de One Piece. I és quan vaig veure que en Perla existia. Sí. I res, episodis 31 a 34, que veiem que ja es dirigeixen amb el Shima Shima Shopping. Has posat la imatge? Els peixos que apareixen al principi són voladors? Són peixos normals que salten? No sé si és el típic peix aquest volador, no? Sí, que també apareix a La vida de Pi. No sé si has vist la pel·lícula. No l'he vista. Pues sí. Hi ha molts llocs típics que sempre surten perquè creïn un arc de Sant Martí, no? I dona aquell ambient. Bones, Anna Canudes, bones. I res, que ens expliquen que hi ha 7 guerrers del mar, que en aquests 7 guerrers hi ha un tritó, que es diu Jinbe, i que en l'Arlong, on es dirigeixen, no? Arlong Park, hi ha... Bueno, Arlong forma part de la tripulació d'en Jinbe, diuen. O amistat, tampoc no ho recordo. Bon vespre, Marc Patocín, benvingut. Estem comentant One Piece. I mira, ara ja hem vist 2 personatges nous aquí, bueno, en veiem més, però ara destaco en aquest moment a l'Arlong i en Nezumi, aquest el rata, que té els seus negocis, no?, amb l'Arlong. Arribem i ja ens diuen que la illa està a les ordres de l'Arlong, no? Si ho vols anar explicant tu, que xerro massa. No, fes, si ho fas de conya. Tu ja saps la seqüència, jo vaig aportant, digues. Res, la Nami també ha arribat al mateix moment, bueno, unes hores abans, perquè la narrativa en aquests episodis és com molt... Sembla que la illa sigui pocs metres quadrats, tots es troben molt ràpid, és com... molt pim-pam, no hi ha farciment, no? Apenas que pugui allargar la cosa. És tot molt... Vinga, va, pim-pam. Sí, és veritat. Sí, i la Nami es troba a un nen, que ara que ja ho han vist els espectadors, si anem al dia amb el Super 3, aquest nen és quasi una clara referència al passat de la Nami, no? Li han matat el pare, no? En aquest cas és el pare, i es vol venjar, i no vol que hi hagin els tritons. Aquest nen es diu Chavo. He parlat del nen per dir que es deia Chavo. És el seu nom. Bueno, arriba el grup d'en Johnny, en Zoro i l'Usopp, i l'Usopp i en Johnny abandonen en Zoro en una escena molt graciosa. Són uns malparits. Veureu que en Zoro és bastant de fer-lo patir. Ja ho passareu bé. Almenys aquí a l'East Blue és bastant de fotre'l molt. És molt graciós. El que sí que he trobat que des de la saga d'en Gaimon, de la setmana passada, hi ha hagut... Es comença a despertar l'humor i es va intensificant. I trobes moltes escenes en Cloud Donald. Potser al principi costa més, però després ja és un continu i és d'agrair, no? També que trenques una mica amb aquest aspecte més seriós, no sé com dir-ho. Mira, aquí hi havia una escena molt semblant a l'opening,
quan li dona amb el rei de la costa, en Luffy. Aquí li dona amb en Momo, el peix vaca aquest, no? El monstre, que ve de la Grand Line. O sigui, ja us podeu imaginar quin tipus de monstres hi ha en el cementiri de pirates anomenat Grand Line. Pere Vila, hola, el 6 d'agost fareu quelcom especial? El 6 d'agost... Val, això hauria de ser un especial de One Piece pels que anem a ritme japonès. Si et refereixes a això, i no direm res. Soc capaç de fer-ho? Podria ser capaç, sí. Podria ser capaç, Pere Vila. Però encara... Estava rondant-me, per la ment, però si decideixo alguna cosa ja ho faré. I en el capítol aquest, Marc, també hi ha una cosa graciosa que al final, bueno, ja és molt evident, no? Aquest racisme que hi ha totalment en la saga, no? Però que és per dues bandes, perquè quan veiem en el Capità Rat aquest, diu que cony de tritons són uns éssers fastigosos i a la vegada l'Arlong ho diu als humans, però tu ets un bon jan, no? Vull dir que diguem que és d'aquests dues espècies, per dir-ho així, no? Que hi ha un racisme cap als dos, no és només dels tritons, no? Has dit just on volia anar a parar, perquè t'hauràs fixat, i els espectadors també, en aquests episodis, que qui té més odi són els tritons cap als humans. Tot i que estan els humans a la illa sotmesos, no hi ha paraules d'odi racial cap als tritons en cap moment. Ans al contrari, sempre és a través dels tritons. Però sí que en Zoro i en Sanji diuen dus o ets un... Però no són del poble. No són del poble. Ja. Clar. Vull dir, la gent que està sotmesa a la tirania tenen males paraules cap als tritons, però no com a espècie, com a raça, sinó com a malvats, no? Com a dictadors, i tot això. No diríem altres paraules perquè aquí ens tanquen el canal. Però és curiós. És curiós. No és mutu el racisme. I crec que cal tenir-ho en compte. També et diu lo bona gent que és, no? Els del poble de l'Anami. Sí. Per cert, ens presenten més personatges dels companys de l'Arlong, que tenim en Hachan, en Kurobi, que és el karateka, i en Chiu, que a mi em recorden una mica... el Pop podria ser una mica en Dodoria i el que escup aigua podria ser en Zarbon. Els trobo bastant... I en Freezer l'Arlong, saps? És una mica aquest pal. Arlong és l'Abascal de One Piece. L'Arlong és dels meus personatges preferits de One Piece. Avui he vingut estil Tritó, no? Perquè són molt playeros, no? Molt hawaians. I em fan molta gràcia els seus looks. I això. I tenim un missatge del Mandalorian que és llarg. A veure, un aspecte sobre la versió catalana de l'anime. L'actor català del Cric és l'Enric Serra, sí. El coneixereu per ser la veu d'en Dabra i el pare de Lupà, sí. La bola de drac. Va morir el 2014. Es troba a faltar, fotia uns crits molt autèntics. No votaré pas, aquí et penses. Però l'Arlong m'agrada com a personatge, el disseny, tot. Que faci el que faci... Jo els personatges malvats... A veure, qui no li agrada en Darth Vader? Home, no sé, tu algun enemic que t'agradi molt, Cristià? Algú que en veritat a la vida real no ens agradaria gens, però clar, en la ficció... Clar, però en la ficció sí que bueno, és normal, no? No tant per als ideals que defensa, sinó més per com està creat aquest personatge, no? I és el que et passa a tu també, potser per la fermesa que té, o la forma de reproduir-se, o l'estètica mateixa, no? Després té uns ideals que, evidentment, doncs, qualsevol diu això, no? I a sobre que és l'Arlong, que són uns tritons que van cap a l'ésser humà, vull dir, no pots empatitzar més. Clar. Ja no és, per tant... Però sí. Entenc perfectament què vols dir. El mal que representa com a personatge narrativament està molt bé, i a mi això m'agrada, i per tant se'm torna un personatge preferit. A mi m'encanta. Totalment, sí. Aquí veiem la Nami, que té un tatuatge amb la marca de l'Arlong, o sigui, és fidel a l'Arlong 100%. Després ja veiem que no, òbviament. Però... clar, ataca amb en Zoro, no? En Zoro es tira a l'aigua per veure si la Nami
el va salvar, no? I tal, ho fa, però igualment el tanca l'engarjola, no? I li diu que ja s'encarregarà d'ell més tard, el deixa escapar, en Zoro puja amb en Hachan o Hachi, no sé com li diuen, depèn els moments, i s'acaba retrobant amb els altres Barret de Palla, que aquí ho veiem, acaba atropellat per el Shima Shopping, aquesta barca, i és molt divertit. A mi em recorda els nanos de teatre que et demanaven que imitessis en Hachan. Sí. És que de les poques vegades que vaig veure One Piece en català en el seu moment, vaig escoltar la veu d'en Hachan i em feia molta gràcia. I vaig començar a imitar-lo. I ja està. No ho faré, ara no ho faré. Però sí. Què et sembla aquest moment de que... Perquè també la Nami es carrega, entre cometes, a l'Usopp, val? Tot i que l'escena és diferent en el manga, l'apunyala igualment, apunyalant-se ella a la mà, parlant en veu baixa, no?, amb l'Usopp perquè entengui que ha de fer una mica el paper, però en l'anime veiem que l'Usopp retrocedeix unes quantes passes enrere i es tira a la piscina. O sigui, llença ell. En el manga és la Nami que el pateja. Li dona una patada i el tira. Però és que després a l'anime, quan l'Usopp explica a tota la tripulació, als companys, què ha fet la Nami, surt el cop de peu per llançar-lo a la piscina quan no ho va fer a l'anime. Això és perquè canvies el director d'episodi i cadascú adapta el manga d'una manera o altra i són coses d'errors de continuïtat. No sé si us hi vau fixar. No, jo no, la veritat és que no m'hi he fixat. Heu de ser frics com l'ensinestrat. I sí, aquí veiem també l'armada reial que apareix i res, no duren res, un pet a la mà, els tritons són molt poderosos. Aquí te n'adones també que l'armada no és... O sigui, i és el que es queixen algun capítol després, no? Quan més cap a la corrupció, que al final mira unes coses i les altres no, però en aquest cas que hi ha part de l'armada doncs, que es creu el que fa i per tant vetlla per la ciutadania i els drets humans, podríem dir, veiem que és incapaç de controlar el món. Si no pot arribar, encara que sigui un poble remot segons ho plantegen, si no pots fer això... I a l'East Blue. Clar, i exactament. Anem malament, no? Quina armada, quin defensor del poble és. És molt qüestionable, això. Sí. Crec que també diu molt, no?, de l'armada. Potser volen que ho tinguem en compte. Sí. També se'ns presenta la Nojiko, germanastra de la Nami, que abans la coneix l'Usopp i li explica que és això, que és germanastra de la Nami, que la Nami està lligada, no?, als tritons d'una manera, i més tard els hi explica en un flashback. Però en aquests episodis hem conegut en Genzo, que és com el cap del poble, no?, per dir-ho d'una manera. No és l'alcalde, perquè va vestit com de gendarme, no?, un policia, un vigilant. I la Nojiko i les seves estimades mandarines, que ja tindrà significat més endavant. I el Trueno, l'armada representa els polítics corruptes i uns inútils. Jo sempre ho veig així. Sí que veiem... Bueno, sí que veiem faccions, no? Que allà dins d'aquest gran sistema, que no pot arribar a tot, doncs s'escapa aquesta corrupció que està intrínseca, a part també com a tot arreu, també pots dir-ne política, però també allà com aquest vaixell del número 77 que tenen aquesta missió, no?, d'anar a salvar el poble. Per tant, potser no és una cosa d'organisme, però sí que hi ha coses que s'escapen i és on fa més mal, fins a perpetuar una tirania en un poble. És a causa d'aquesta corrupció que està passant això. Si no, si l'armada ho hagués fet bé, en principi això ja no passaria, però... L'Arlong, el meu estimat Arlong, té una veu en el doblatge en català increïble, és l'Enric Arquimbau, i és, si sou fans de Harry Potter en català, de tota la saga, és en Hagrid. És en Hagrid. O sigui, una veu increïble. I el senyor Vitalis, de Rami, el nen de ningú, que és un anime que a mi m'encanta, i el senyor Vitalis també. M'encanta la veu
així d'avi, i aquí amb Arlong de Tritó està increïble. Gran Hagrid, diuen. I ja està, aquí no estem al directe, vull dir, ja estem dels episodis 31 a 34, que ja és amb una Nojiko que ens vol començar a explicar el passat de la Nami per entendre moltes més coses. Marc, digue'm. El magazine, bueno, només vull llegir aquest comentari i que és així, no? Que diu que té una gran dimensió política i certament crec que es parla més de l'argument que no tant d'aquest rerefons polític, aquesta crítica, no? Ja que hem vist doncs, sovint de la tirania, de la corrupció, de les desigualtats socials, perquè al final no estan cobrant uns impostos i, per tant, l'Arlong està perpetuant una tirania però que genera discriminació per raça, en aquest cas, no? Segons els termes que utilitzen, però també qui no pot pagar per la seva vida mor. Per tant, també estàs creant una desigualtat econòmica i estàs perpetuant també doncs, aquesta desigualtat, vulnerar aquests drets humans. Vull dir que hi ha un rerefons, com diu el magazine, que si s'estira hi ha molt més a parlar del tema social polític que no tant de l'argument. I mira que és complex, no? Però suposo que és el que fa especial a One Piece, que tot i ser un shonen, que està dirigit a adolescents, té un caldo de cultiu molt important i crec que marca la diferència amb molts altres títols. Crec que l'Oda també és conscient que en aquests 26 anys aquells adolescents han anat també creixent i pot haver anat madurant amb molts més temes, i per això tindrem molts temes polítics. Sempre ho he pensat, que se'n parla molt poc, pensava el mateix que el magazine, però encara no ho podem fer, òbviament, perquè estem a l'inici, però sí, crec que s'hauria de parlar molt més es parla molt dels valors, però no d'aquest tipus, no? De valors i altres coses que hi ha dins de One Piece, sobretot polítics. Aquests ideals, al final, crec que és la diferència, que és aquest ideal polític que s'està reivindicant, bueno, de manera més directa o menys, no? Però que ja és latent sempre. I aquí ho veiem, en el cas de racisme, de corrupció, de desigualtat. Bé, en fi. One Piece és un referent per molts anarquistes, per alguna cosa deu ser, diu el magazine. Podríem acabar aquí el directe i tot ja amb això, eh? És així. Sí, és així. Acabem. Ha sigut un plaer. No? I és com... Tu seguies parlant, veig? No, però ho penses, no? Com la majoria de pirates, i això surt en un moment d'aquests capítols, no sé quin, que diuen que la majoria de pirates són dolents. Per què? Perquè codicien coses materials sembrant la mort. L'Arlong és un gran exemple. Què fa l'Arlong? Imposa una tirania per extreure uns tributs, per tenir uns beneficis, diguem, o uns diners per tal de crear després un imperi, un projecte que és totalment egoista, egocèntric, i que al final està vulnerant els drets humans, no? En canvi, tens un altre tipus de pirata que el seu objectiu no és el tresor material, per tant, no és robar-li a ningú, sinó tan sols és perseguir aquest somni que té, no? Com veiem, en Sanji té un somni, doncs, com és Envis, que és trobar l'All Blue. Bé, en Zoro és ser el millor espadatxí del món. En Ruffy és fer-se el rei dels pirates, que no sabem què vol dir encara ben bé això, però, bueno, té un somni i ho fa a través d'uns ideals que no són fer mal, sinó és tan sols fas la teva pròpia justícia, i suposo que és el que diu el magazine, no? Aquest anarquisme de dir jo tinc la meva justícia i la imposo a través de la força, no? Si crec que estan vulnerant els drets humans com fa l'Arlong, doncs jo aplico la meva justícia per tal de trencar aquests ideals. I probablement tampoc hem vist a One Piece que es mati a ningú. Per què? Perquè a One Piece la força no rau en matar, sinó en derrotar uns ideals. Sí. La derrota dels ideals és més gran que la mort, perquè així, diguem, eliminem un camí i anem cap a un altre, no? Que és crear un camí que respecti aquests drets humans, que respecti aquesta igualtat o equitat, etc. No? I aquí retornem a la força dels ideals de One Piece. Digues, perdona? En Son Goku també ho feia. Sí, no exacte. No mata cap enemic. Bueno. En Freezer el mata en Trunks, en Seula el mata en Son Gohan. Bueno, ja en Tao Pai Pai. El monstre Bu, una bola Genki de tota la Terra. En Goku només la llança, ja està. Però ja en Tao Pai Pai, que li tira la no va morir, es va fer robot.
Bueno, coll, però sí, ja... Bueno, Però no el va matar. però sí que té la El primer voluntat, Corpatín no no? mor, perquè queda reencarnat en el fill, o sigui que no. I segueix unit a Déu i tot això, o sigui, Sí, no, sí. no mata ningú. Aquí Sí, hi ha un sí, debat, sí, Sí, hi sí. ha un debat, però Sí. també és dels que és millor deixar l'enemic viu i que sàpigues que sempre et podran tornar a derrotar, no? Però bueno, passem de bola de drac, que això ja... Exacte. Això. Maten Kaito, el maten Seula. Perquè explota en Seula. No sé, que clar... Seguim, del 35 al 37. Episodis que aquí l'estima a One Piece s'eleva bueno, a màxims. Clar, no ho he explicat, però la Nojiko vol explicar el passat de la Nami i en Ruffy diu que no li importa i se'n va. Ell simplement, havent vist el moment en què es troben amb la Nami, li diu sí, he matat l'Usopp i tot això i tal, hi ha un moment que diu a reveure, una cosa així em sembla que diu, amb una cara com de tristesa, que inclús en Sanji diu tu Zoro ets tonto? No has escoltat com plorava el cor de la Nami? I això en Ruffy també ho ha notat i ha sigut en plan jo sé que aquí passa alguna cosa, no em fa falta explicacions, la Nami és la meva amiga i ja està. El que passa és que passejant per allà no sé què faràs. Anar demanant preguntant ets l'Arlong? Ets l'Arlong? Ets l'Arlong? Clar. És en plan, però Clar, bueno. però això és interessant perquè és la confiança cega en els teus tripulants, no? Per molt que et diguin, tu tens aquesta confiança cega, saps de la teva decisió i en cap cas ho poses en dubte. I no necessites ni escoltar cap història per justificar que tu intervindràs en això, que ja saps, ho tens perfectament clar, el que vols, no? Però també fa gràcia perquè quan li diuen que no es vol unir a la tripulació, etc, tampoc imposa, tan sols es manté, no, allà, o sigui, sap que és de la tripulació que esperarà, però no forçarà ningú a fer-ho, no? Sinó tan sols ajudarà, i aquí anirem veient, no? Com ara encara en aquests episodis, l'Anemi ho ha estat carregant des de fa 8 anys tot en les seves esquenes fins que ara començarem a veure aquest canvi, no? de xip i potser també que és quan s'acaba integrant a la tripulació. Tu al final no pots treballar de manera individual en un grup, sinó que has de col·laborar amb els altres, no? Jo crec que aquí traiem aquesta gran càrrega que ara veurem. Gran personatge, la Belamer, que abans ens va dir l'Anna Canudes. Ella és de la... Mira, ara ho estem veient, és de l'Armada i era bona, tenia uns ideals de justícia, uns valors. Aquí no sé quin tipus de batalla estaven fent, si era una mena de... No sé per què, m'he imaginat una guerra civil sempre en aquesta escena. Dins meu, sí, No sé, sí. Pel to de la fotografia, perquè em recordo potser una mica quan veus fotos antigues o alguna de guerra civil, no? D'aquí mateix. No? I no sé, és sempre la sensació que m'ha donat. Si em permets, vull fer tan sols una crítica, perquè sempre la Belamer és molt idolatrada. Abans diré una cosa, però. Sí, digues. La illa aquesta on està havent-hi la batalla i s'hi enfronta bueno, hi ha l'armada i tal, i es troba a la Nojiko i a la Nami, es diu, ho tinc aquí, Oikot, que és Tòquio al revés. Curiositat. Que curiós. Sí, és curiós, sí. Ja està, ara sí que ja pots dir el que volies dir. Sí, el que comentàvem de la Belamer, no? Que és una personatge molt idolatrada, al final, per aquests passats, no sempre, que al final això ja ho hem parlat algun cop, no? Però deixa'm també estirar el fil i et preguntes per què sempre els passats de One Piece són tan tràgics, no? Sobretot dels personatges, al final veus que és un recurs per empatitzar i sobretot per fer un record significatiu. És a dir, que malgrat passin 300 episodis, com t'ha marcat tant aquest passat perquè és punyent, tu el recordaràs perfectament, no? És aquesta estratègia de no fer un passat diluït, sinó dius una cosa que marca i dius, saps que ho recordaràs i sempre et permetrà empatitzar amb aquest personatge, passi el que passi, no? T'hi posaràs en la pell. Però retornant en el cas de la Belamer, no? Aquest passat, doncs, que al final també t'entendreixes, que empatitzes, etc. Tan sols vull fer una crítica, ja, per crear una mica de polèmica, i és quan la Belamer jo crec que reacciona de pena per ser una mare o per ser una adulta, que és quan, malgrat les paraules de la Nami, que és una nena de què? De 8 anys a 10, li dona una bufetada i a la vegada li contesta de manera molt i molt dolenta fins que
que li diu que se'n vagi de casa, no? D'acord, sí, però És de tu ets una l'armada. mare, Els tu ets un valors. referent, tu ets una adulta i crec que en cap cas doncs, has de caure. No tots ens podem equivocar, etc. Però tan sols volia fer aquest apunt. Per la resta no tinc res a dir, però sí que volia crear la polèmica aquesta que crec que com a mare aquesta acció és lamentable. I ja està. Veiem com la Nami té moltes coses de la Belmer. Per exemple, hi ha un moment que quan en Genzo li porta la Nami a la Belmer dient ha robat aquest llibre i tal, i castiga-la i no sé què, la Belmer es posa així en plan, ai, saps? Tranquil, Genzo, no et posis així i tal. I la Nami ho veu i riu, i després veiem com la Nami sempre té aquest punt de que fa servir, no? la sensualitat aquesta femenina per posar tous als homes, i caure a la trampa, perquè som així de simples. I sí, em fa gràcia com la Nami té moltes coses. La Nojiko també ho deu tenir, però no la coneixem no la coneixem tant. Dic que quan arriba a l'Arlong hi posa unes normes, que és que els adults valen 100.000 berris i els nens 50.000. La Belmer només té 100.000, o sigui, es salvaria perquè en el registre del poble no hi surt que estigui casada ni amb fills, per tant, és dona soltera, però suposo que el que dius de la bufetada i tot aquell comportament una mica mesquí per part d'ella a l'inici és per reforçar, com ella mateix ara diu, saps? Totalment d'acord. Totalment d'acord. I guanya molta més força. Totalment potser no calia arribar a aquells extrems, potser no calia. Jo crec que si no veiem allò, si la Belmer fa exactament el mateix discurs, ens entendreix igual i el significat és igual de potent. Estem veient imatges ara que no veiem a l'anime en català perquè estan censurades en el màster, jo diria que el màster internacional, no diria que això està tret, no sé si ho ha tret la mateixa TV3 o això, i no veiem aquell moment. Que Marc, si em permets, també hi ha una cosa molt interessant, encara que comentaves això d'aquest impost que creen, abans que arribi l'Arlong, però també passa després, abans que arribi l'Arlong, la Nami roba un llibre perquè a casa tenen dificultats econòmiques. Ja és la gata lladra, Exacte. I veus que un ciutadà diu una frase molt interessant que diu a mi em sembla, ho diuen en el poble en general, a mi em sembla que entre tots les hauríem d'ajudar perquè és una família sense recursos. I retornant a això que deia el magazine, al final veus que hi ha política social, que dius com el poble és social i intenta intervenir per tal d'igualar les desigualtats que hi ha entre la resta de ciutadania. No és tan classista ni és passada de qui es pot culpant-lo perquè no sé què. No, sinó que intenten ajudar al fet de dir, ostres, tenen dificultats econòmiques, potser hauríem d'ajudar-los, no? Sí. I després, quan passa allò de l'Arlong, també es diu alguna frase similar que diuen, bueno, el poble es posa a disposició de fer-se càrrec, no? També d'aquestes nenes. Per tant, aquesta empatia, aquest fet més social, no? D'estar per problemes socials. No sé, crec que també diu molt això del pensament d'Ona, Hi ha una cosa que van obviar a l'anime, i és que l'Arlong, quan arriba al poble, ve amb la intenció de crear aquesta tirania, no? De demanar 100.000 berris als adults, 50.000 als nens, però també busca algú bo fent mapes. Que això no s'explica a l'anime, simplement veient un sol mapa de la Nami ja se l'emporten. En el manga té més significat perquè com que ja està buscant algú i ja veu el talent de la Nami ràpid, me l'emporto. No canvia gaire, però només volia afegir que hi ha aquesta diferència. I també en el manga veiem la mort de la Belmer és amb un tret al cap. No és en el pit o al cor, que és el que jo intueixo, no? Que la dispara directe al cor a l'anime. En el manga és al cap. És en el cap, i just després del tret es veu un mig cap amb la boca oberta. Suposo que l'altra meitat no hi deu ser, però la tapa una onomatopeia del tret, i és bastant... Hi ha molta sang, que aquí també no surt. I també després en Genzo també rep, i veiem com es fa les cicatrius. Aquí no hi ha tanta censura en el manga i veiem com inclús la de l'ull es veu perfectament, i a l'anime ens ho tapaven amb la visera de la gorra perquè no ho veiéssim.
teníem aquesta petita censura. Només destacar això. I no tindrem més diferències amb el manga. I Marc, per al que has comentat també, això que l'Arlong, no? Que en l'anime no apareix que estan buscant una cartògrafa. Sí. En un moment es diu que l'Arlong ja han invaït o han controlat o han atacat uns 20 pobles, es diu, alguna cosa així. Sí. Clar, jo em preguntava per què Arlong Park se situa en aquesta illa o en aquest poble, no, concretament? Et volia fer una pregunta. És un lloc estratègic o és que han trobat la cartògrafa que buscaven en aquests 20 pobles tants i han dit com està aquí, la tenim en el nostre poble i així ens l'assegurem? És una doble pregunta que tinc. No sé. Et volia fer una pregunta, però crec que ens contestarem a la vegada, perquè trobes covard que l'Arlong vulgui conquerir l'East Blue i no la Grand Line? Depèn de a llarg termini què vol fer, no? També... Clar, busca una cartògrafa. Què vol? Que aquesta cartògrafa faci tot el món per després ja saber per on atacar i anar expandint el seu terror. No sé, han passat anys, O sigui, és un pla més llarg que el d'Enkuro. O sigui, sí, totalment. Clar, no sabem els objectius, però crec que començar a l'East Blue, que pot venir l'armada, com hem dit, però se'ls carrega sempre, és com molt... potser covard, no? Ves a la Grand Line, va, si tens pebrots, estimat Arlong. Sí. I era això, mira. Crec que ens hem contestat, sí, amb fent els mapes ja... Pues això. I acabem el flashback aquest, amb el gran moment de... Bé, no. L'episodi acaba que el Nezumi, el Rata, torna a la illa i exigeix a la Nami tot el que ha robat. Aquí és quan es comença ja a sospitar que la promesa de l'Arlong, no?, de quants berris? 3 milions de berris? O 9 milions? 9 milions. Li queden 7, crec, Val, per alliberar el poble. Sí, em sona que eren 7. No me'n recordo gaire. 7 milions li quedava. Diria que sí, posaria amb el foc. Pues del 38 al 42 ja és això, ens apareix... Hosti, no, espera, que ja hem vist el gran moment aquí. Falta... Espera, clar. Això deu estar passant aquí. Val, sí, ha acabat d'explicar el flashback, aquí ho veiem. Veiem com comença a robar la Nami, el que dèiem, no?, per acumular tot això per la gran promesa de l'Arlong. Clar, la Nami és una nena, però tu et creuries a l'Arlong, realment? Clar, després del que ha fet... Ella ja sap, no? Tot. Sí. Ella passa el que passa de manera... Bueno, perquè no hi ha cap altra via, no? Sap que per la força no pot fer res i tampoc compten amb el suport de ningú més, per tant, és una... Sí. Aquí el tenim, en Rata. En Rata exigint. Saben que estan per aquí amagats, o sigui, l'Arlong és un cabronàs, ha xerrat i... En japonès, la rata s'assimila s'assimila en algun tarannà o en alguna cosa? Algun sorollet, sí. Una cosa així, sí. I en algun comportament, que sigui un rata, que sigui un ser despreciable o alguna cosa, perquè sigui una rata aquest... Crec que simplement com representa el personatge és un rata. Bueno, rata més aquí seria com un garrepa, no? Realment. Correcte, exacte. Aquí és més garrepa, no sé si a Japó pot ser més, no ho sé, que te la fot per l'esquena o que és un rata també és com un animal molt escarós per molta gent. O sigui, representa el més brut de la societat, no? Una mica, no sé. Pot ser. Sí, pot ser. I representat en una de l'armada, inclús, pues, ja queda... Hosti, quin noi més guapo has portat avui, en Sinestrat. T'has equivocat, és Cristià. T'ho diré. Li diré com la meva mer. Andy Neu en espècie. Així tanquem el cercle, no? Ara. Però crec que es referia... Ostres, Cristià, que ben acompanyat estàs avui amb aquest gran presentador. Exacte. Això sempre. Sabia que diria això tot just entrar al xat, diu la Vaca. És que els que coneixem amb aquest home, en Mr. Karate, és que jo també ho sabia i dic, llàstima que encara no hi sigui, Espero la seva perversió. I aquí aquesta escena que veiem ja el poble en armes i Sant Tornem-hi, no? També aquesta unitat social,
bueno, al final ets un poble reprimit que no salva ningú, no? Que encara facilita més, no? Però aquesta comunitat, aquesta identitat, aquest fet d'aixecar-se en armes, que ja ho has perdut tot, estàs desesperat i a la vegada doncs, de sacrificar la teva vida, no? Bueno, que diu molt també aquest sentiment de comunitat. Jo ho vinculo molt com un poble d'esquerres, però que aquí ja suposo que ja anim la imaginació, però bé. He parat la imatge perquè just després de que el poble, perquè en Genzo estava en el moment en què la rata troba el tresor, pues ja sap que o també s'uneix el poble en aquesta lluita o no hi ha res a fer ja. Ja és que sigui el que Déu vulgui, anem i a veure si derrotem a l'Arlong. I deixen a la Nami sola, la Nami ja impotent total, ve el gran moment i crec que el preferit de molts i que quan van veure això, no sé, jo crec que aquí la Toei un 10, perquè realment, ara posaré un moment el frame perquè el veiem. Crec, no ho he vist amb altres animacions i tal, però aquí ara està a punt de fer-ho. A veure, ara ho tenim. Ja veiem a l'Arlong, el volia posar perquè es veiés i reafirmar. La textura d'agafar-te la pell mai l'havia vist en animació. Crec que està molt ben aconseguit. Realment notes que és un personatge viu. No sé, em va impactar bastant aquest moment. Hi ha tota l'escena, no? Però aquest frame en concret no sé, la gent qui controla els cascos controla el directe. Ho has dit tu. Sí, res, però no em facis cas. Doncs estic molt d'acord amb el tema del tatuatge. Més enllà de l'escena està molt ben trobada, els plans, els detalls i com dius, doncs t'ajuden a empatitzar molt, no? A notar perfectament que s'està tocant la... Com se'l mira i dic, no puc derrotar l'Arlong, però puc eliminar, no? Aquest tatuatge d'alguna manera s'està... aquí hi ha tant de significat, hi ha tant... Què en transmet això, Cristià, a tu? Aquest moment és... Sí, no, i és molt simbòlic i al final aquí, ara no passa, dius, aquest moment que aquí fa el crac. O sigui, veu com se li estan anant les mans, que porta 8 anys carregant-ho tot en les esquenes, traint a la gent, fins i tot a una tripulació que s'ho ha passat bé, que s'ha alliberat, que ha deixat de pensar per un moment durant aquests 8 anys amb aquesta càrrega, perquè ella se'n va oblidar per uns instants, fins que veu el cartell de l'Arlong i tornen a la realitat, no? Però, clar, veus com en aquest moment, tot i aquest camí que ha fet sola, de cop veu que no el pot fer sola, que el poble per fi s'ha rebel·lat, que ella no els pot controlar i a la vegada veu que ella sola tampoc pot fer res, que l'Arlong li ha fotut per l'esquena, que sap que l'ha traït, que sap que no hi ha més camí, que no té cap altra opció, fins que diu ajuda'm, encara que s'ho li carregar en les esquenes, fer-los fora perquè no els matessin, que li diuen a l'Usopp, li diuen a en Ruffy, li diu a tots que marxin, que no vol saber res, aquí se n'adona, obre els ulls i diu Ruffy, ajuda'm, i és quan te n'adones, no? I ve aquest simbolisme que també et vull preguntar, que és aquest traspàs del barret, no? Que dius, tu per què? Per què credeu que en Ruffy li posa el barret? Què significa? Perquè això significa alguna cosa. Però aquí hi ha un abans i un després per la Nami, és aquest moment, vull dir, aquí hi ha alguna cosa molt important per ella. Et surt un mini flashback de quan se'l posa després de que en Buggy li digui alguna cosa del barret i li diu no toquis el meu tresor, no? És molt important per mi. Per tant, deixar-li amb algú, que no és un desconegut, però té molt de significat, està dient, t'estic oferint, t'estic deixant la meva vida ara mateix. No? És com vas a la gasolinera, hòstia, no tinc pasta, té el DNI, ara torno. No és el mateix, però això passava abans, Si no tenies calés havies de deixar el DNI, perquè sí o sí havies de tornar tard o d'hora. Ara torno, ara torno. Si hi havia confiança, clar. Sí. No, aquest moment de la Nami és brutal. Que Ichiro Oda, fixa't com és que potser, com a lector del manga, ja no dic de l'anime, però sí, els que veuen l'anime per primera vegada, deurien dir quin personatge més simple, no? La Nami només pensa en diners, en robar i poca cosa més farà. I després tot el transfons que li dona a lo que tu estaves potser criticant com a personatge a l'inici per bàsic, no? I simple, i ara té 2 tasses.
Sí, clar, entens moltes coses. Viu darrere d'una màscara, malgrat se la treu amb els barret de panda, però després se la torna a posar per tal que té una missió que es vol carregar només ella, no? I aquí... I al final això, no? També potser el barret vol dir que recordar que tu ets un més, que tu ets un dels barret de panda i que, per tant, estàs dins d'una tripulació, tens uns companys que estaran allà sempre, no? I al contrari que la resta de sagues, potser veiem que la Nami és, malgrat té la voluntat i va, no? És la que lluita menys, no lluita contra ningú. En la resta de sagues sí que ho hem vist, no? L'Usopp que es carrega en Django Gen, en Zoro es carreguen en Morgan, en Sanji... Bueno, lluita contra l'altre, però la Nami sí que no veiem que es carregui ningú, no? Això potser també ens diu que és un altre tipus de perfil, potser? No ho sé, pregunto. No sé. Clar, és que en principi saps que és un shonen de lluita, però clar, en Ruffy no va agafant la tripulació segons el nivell de poder que per a ell li sembli bo, sinó per una tasca. Crec que la tasca de la Nami, clar, és un shonen, són pirates, haurien de lluitar, sí, però si la Nami la vos com a navegant i pels mapes i tal, bueno, els mapes els fa per ella mateixa, no? Perquè li agrada i és el seu somni fer-ho, però és una navegant. Li podria dir tranquil·lament no lluitis mai, però òbviament hi haurà combats. Sí, sense dubte, això. I a més, que no hi ha res a retreure, perquè al final hem vist el passat de la Belamer i jo crec que aquí hi ha una visió de gènere, el fet de reivindicar la figura de la dona, de mare soltera, i a la vegada doncs, amb aquesta força, amb aquest apoderament, amb aquesta decisió, amb aquesta valentia fins al punt de jugar-te la vida, de llançar-te sobre l'Arlong i un grup de pirates, de tot, no? Al final és una reivindicació de la dona increïble, crec. Però bueno, sí que en aquest cas de protagonisme no tan sols volia preguntar, no? Més enllà, malgrat, doncs, potser, probablement, quan avanci la sèrie sí que veurem altres facetes d'aquest personatge, però aquí sí que volia destacar això. Saludo a la Queen Na, que porta una estona aquí i no he trobat el moment de dir-li hola. Bones, benvinguda. I hem tingut un follow. Del nom que no el podia pronunciar, però diria que era Pandi algo. Tot i que era una X, la A, però suposo que és Pandi algo. Moltíssimes gràcies per ser-hi i pel follow. Queda't. Estem comentant els episodis setmanals emesos al Super 3. Per tant, no hi ha spoilers. Som lliure de spoilers. Hola, bro Ibai. Ha reaccionado a un vídeo mío de TikTok. Lo puedes mirar. Uy, tenim spam. Ara hi corro. Sí. Tenim spam, el meu primer spam. Oh, que feliç que sóc. Nami ja té el barret, no? És el que diu la Queen, no? Et confio en tu, no? És el meu barret. I ara veuré el gran moment amb un tema musical de la banda sonora que jo crec que no es va fer per aquesta escena, però és que fora d'aquesta escena jo no la sé, no encaixa mai. Aquí és que és excel·lent, és excel·lent. I ja veiem com tots en veritat tots ho han vist, i em sembla raro que en Sanji no hagi anat a aturar la Nami com s'estava apunyalant ella mateixa, però ho fan Ruffy. I això se'n van cap allà, rotllo western, de Sergio Leone, brutal, amb la música. En aquest moment, en Mr. Karate fliparia, però com que no vol veure One Piece, és així de tossut i marrà. És que tossut, sí. No coneixereu a ningú tan tossut i marrà com en Mr. Karate. I dic marrà perquè a en Cristià li agrada que sigui marrà, Correcte. Referim-ho després de la pel·lícula, però sí. Continuem amb One Piece. Sí, gran moment com es dirigeixen cap a Arlong Park, en Ruffy destrossa la paret, la porta i part de la paret, i diu: qui de vosaltres és el capità Arlong? Continuarà, s'acaba l'episodi aquí. I vaig dir, acabo de veure un dels millors episodis d'anime de la meva vida. I ha sigut amb això, amb One Piece, amb aquests pirates. Us seguiré fins al final, vaig dir aquí. Inclús vaig fer-li... Li vaig mostrar a gent que no havia vist mai One Piece aquest episodi i va ser un... ¿Esto què és? O això què és? Perquè, clar, tant podia ser que apareix en castellà com en català i tothom flipava. És brutal, és brutal.
I això és el final del 37. Ens queda del 38 al 42, on ja comencen els combats. Abans, però, volia dir que, tot i que l'anime i el manga tampoc és que ens ho mostri per no dir gens, però l'Oda és com és i li agrada explicar-nos coses també fora de pantalla i del paper, l'Arlong té una tripulació. I ara els aniré passant per aquí. Un és en Pizarro, que és el músic. També tenim en Kaneshiro, que és el mestre d'Asha, que és aquest d'aquí, de la seva tripulació. I els altres dos no tenen rol, que són en Take, o Teik, podria ser, que és aquest d'aquí, i en Shioyaki. Apareixen en algun moment per allà de fons, poden dir alguna cosa, però estan creats, tenen la seva wiki, i el nostre estimat Enric, la nostra Wikipedia en català, ens ha proporcionat els noms i el rol en dos d'ells, perquè ja l'Oda no fa tant tampoc, Ja, amb dos rols hi ha prou, un músic i un mestre d'Asha. Suficient l'Arlong, I això, tritons. Com encara queda un episodi per acabar, fixeu-vos si els veieu, o torneu a remirar algun dels episodis, sobretot quan arriben a la vila de Coco per primera vegada, fixeu-vos si els veieu, us farà gràcia, però existeixen. Un d'ells és en Musculator en perruca. No penso llegir cap missatge teu ja més, Mr. Karate. Ets un malparit. Insultant el meu anime preferit. I ara, insultant no, perquè Musculman és un gran personatge, però això ho fa per fer mal, Vol que acabi plorant aquí, i potser si ploro guanyo espectadors, Tot podria ser, que aniria corrent la veu. Hi ha un de la tripulació de l'Arlong que és mestre de karate. Diu la Queen, i tenim a Mr. Karate aquí. No farem que li agradi, dient-li que hi ha algú que utilitza karate. O sigui que res. A prendre pel cul, Mr. Karate. Mira, aquí tenim alguns. Aquí dos reben un cop d'en Ruffy, s'acosta a l'Arlong i patapam. Primer contacte. Què et sembla tu el combat? Jo en One Piece també ho he de dir, tot que sigui un shonen de lluites, en aquesta part de l'East Blue sí, però més endavant, els espectadors també ho aniran veient, per mi els combats, importància mínima. No és el que m'interessa de One Piece realment. És una mica el que comentava abans al magazine, no? Tot el transfons polític i social que hi ha, no? I com ho transmeten en un manga, en el que molta gent encara ho té com dibuixos, no? Dibuixos xinos. Però hi ha gent adulta que veu One Piece i veu que, ostres, pues sí, això és una obra madura i amb molts valors i amb uns missatges, no? Al darrere. I, no ens repetirem, però això és... Estic d'acord, Sí. I els combats no. Sí. Els d'East Blue sí. A mi m'agrada molt com lluita a l'inici en Ruffy, tal com és, de goma i utilitzant tècniques ara aquí com el del molinet per emportar-se, per fer fora en Mo o Momo, com es digui, fora, no? Fora d'Arlong Park, més que res. Sí. Aquí també te n'adones al final, no? Això que fan Ruffy, que és entre l'humor, però com l'humor et determina l'argument, no? D'una estupidesa, no? Al final, per fer riure, al final saps que els següents episodis et determina què passarà, no? Una mica, perquè en Ruffy queda fora de joc per una estupidesa. Sí. Que dius, no? També quin capità. Però suposo que és l'excusa per donar protagonisme a la resta de personatges, però bé, no? Sí que diu molt del personatge. Diu, acabo de veure que el karateka també és un tauró com en Jinbe. No ens fa spoiler aquí en karate, per sort, perquè el mateix Yosaku ens diu que dels 7 guerrers del mar hi ha en Jinbe, que és un tritó, i forma part de la tripulació de l'Arlong, això diu. O sigui, no és cap spoiler. I una cosa que m'ha fet molta gràcia, no sé si és del tema de doblatge o és que realment és així, que l'Arlong justifica la seva superioritat racial, en aquests termes, perquè és decisió del cel. Ho diu així, literalment, diu que és decisió del cel que ells siguin superiors que els humans.
clar, i penses, del cel, què vol dir que els tritons també tenen religió, tenen creences? És una cosa que m'ha fet gràcia. No sé si és el doblatge, que ho van traduir d'aquesta manera i potser en l'original deia una altra cosa, o realment en l'original també diu que és del cel, per tant que ve d'un déu o d'una divinitat, no? Que dius, bé, curiós, no? Sí, és curiós perquè, clar, t'està dient, hòstia, Déu... si compartim el mateix Déu, representa, no? Clar, ha fet els tritons més forts i ell se sent com agraït a Déu pel... Clar, en veritat l'espècie humana és dèbil a qualsevol altre animal, per exemple, no? Jo crec que qualsevol animal, un os mateix, ens mata, no? Totalment. Nosaltres va haver un moment que vam evolucionar, vam crear, desgraciadament, les armes, tot i que en el seu inici eren per caçar i tal, però clar, tot va anar, no? Evolucionant a pitjor, no? Perquè som escòria. I clar, suposo que si encara fóssim humans simples, sí, seríem dèbils, no? Potser va per aquí una mica, la cosa no... Sí, pot ser, que al final és el que diu la Vaques, no? Que tampoc sabem res de religions. No I és cert que res. religions a One Piece és un tema que ara hi penso i tampoc crec que es passa bastant desapercebut, no? Sí. Suposo que per no entrar en polèmiques, no? Més enllà d'alguna referència, alguna cosa, però, bé, en fi, res. Jo crec que pitjor Déu al món és el que es creu Déu en... Que això n'hi ha bastants. Sí. És pitjor qui es creu un Déu que no el Déu mateix que cadascú pensi si existeix o no. Correcte. Jo crec que aquí devem tenir molts ateus, però bueno, a la vida mateixa també passa, diu en karate, sí. Com heu vist, cada tritó s'assigna un barret de palla, no? No vull dir que es posin un barret, sinó un membre de la tripulació del barret de palla, i tenen combats. En Zoro contra en Hachan, en Sanji contra en Kurobi, i l'Usopp contra en Chi o en Zarbon. És que amb el mateix color... És raro que no tingués la veu de l'Aleix Estadella. Li hauria quedat molt bé amb en Chiu. Realment, sí. I els tornarem a posar, perquè com estan fent els combats, ells... Aquí tenim en Dodoria, aquest que no seria ningú, i aquí en Zarbon. I els tenim. I mentre en Ruffy va lluitant amb l'Arlong, però també s'atura el seu combat, narrativament l'Oda l'atura, deixant-lo a la piscina, no? Fora de combat, perquè així puguem anar veient com van fent els altres combats a la resta de tripulants. Que això és una cosa que Oda també té com una potencialitat, no? El fet de democratitzar, ara que s'està augmentant la tripulació, veient com democratitza les batalles o dona visibilitat a molts personatges, no? També és l'inici i hem de reivindicar el poder de cadascú o l'habilitat de cadascú, etc. No? Però té la seva gràcia en això, no? Que no només es centra en un personatge i que potser aquella batalla es pot fer molt llarga, sinó que al final estàs veient petites píndoles, diguem, o moments, no? Per cadascun, no? Tenint el seu moment de glòria, que sigui un capítol, mig episodi, el que calgui. El que veiem això de l'Usopp també lligant-ho, m'ha fet gràcia com trenca, no? Amb aquest complex d'inferioritat, al final se sent el més dèbil de la tripulació i és aquest moment que té intern, aquest debat intern de dir, doncs ara em faig el mort, renuncio, me n'entorno al meu lloc de benestar, que no em passi res, però mica en mica va recordant doncs, la forma que tenen els altres membres de la tripulació i se sent malament i al final es reivindica, no? També probablement recordant el seu somni, que és ser al final doncs, un pirata valent dels oceans o el que sigui, no? I veus com també trenca, no? Per tant, aquesta saga potser també és important per això, no? El posa a prova i fa aquest clac, no? També de dir, bueno, sé que potser sóc el més dèbil però tinc les meves debilitats i probablement aquesta victòria li dona un vot de confiança per ell. Aquí hi ha el moment que l'Arlong veu la ferida d'en Zoro, perquè li esparrica la camisa, i li diu que en el futur pot ser molt perillós en Zoro. Ja s'espanta realment, diu, i té pressa en acabar amb tot. Sí. És intel·ligent, l'Arlong, és molt intel·ligent. També és el primer combat que ja tenim oficialment com a tripulació, perquè tots tenen el seu combat. Veníem de la saga d'en Kuro, que
Zoro sí, lluita amb els germans gat aquells, però tampoc és el que va ser. Amb en Krieg i en Sanji amb en Perla, però no ho podríem comptar. Aquí realment estan defensant alguna com a tripulació, no? A un amic, a un company, i sí, correcte. També... Mira, aquí tenim el moment que agafa espases, no? I és quan en Ruffy diu la gran frase de jo no sé dir mentides, no sé lluitar amb sabres, no sé cuinar, em sembla que diu no sé de navegació, no? O encara no menciona la Nami perquè potser encara no la considera oficialment fins que no s'acabi la saga o alguna cosa, però va dient coses i diu soc conscient que no sóc res sense els meus amics. I l'Arlong li diu que això és patètic perquè on te vol arribar, no? Havent de confiar tant en els altres. Que realment és com ho diria? Si en Ruffy existís en el món real i digués això en una entrevista de feina, dic, no sé fer això i l'altre, però confiaré en els companys de feina. Li dirien, tio, no et volem pas. No sé, és com molt... No? Però... Bueno, depèn, no? Si t'especialitzes en un altre departament, no? Seria potser més aviat, no tant potser la teva tasca, però sí potser de departaments, no? Però és cert, no? Jo crec que aquí també es marca molt el shonen que sempre es posen en valor doncs, l'amistat, la perseverança, la cooperació, etc. Al final no deixa de ser un shonen i ho reprodueix. Suposo que dins del món de One Piece és un dels valors que té en Ruffy, aquesta confiança amb els companys i de complementar-se, no? Que potser en Ruffy doncs, no és el més fort, potser, qui sap, però el fet aquest li marca un tret diferencial, no? Que a través de la cooperació, com hem vist, doncs, li permet guanyar en els rivals, cadascú aportant el seu, i és el que veu l'Usopp també, de dir, doncs jo també he aportat la meva part per tal de fer un gran equip i tenir aquesta victòria. M'agrada el complement aquest perquè en Ruffy els necessita a tots, però tots només necessiten en Ruffy. I això és... Interessant, això. Ho trobo molt, molt brutal. Clar. Pensa i té lo seu, eh? Vull dir, en Sanji no dirà confio ara només en Zoro. No. Tots aposten sempre per en Ruffy i en Ruffy aposta per tots. És com a l'anime de Gurren Lagann, no sé si l'hauràs vist, un dels personatges més importants, li deia no confiïs en tu, vale? Confia en mi perquè jo confio en tu. Crec que aniria una mica per aquí, no? I això, gran Ruffy, gran tripulació del Barret de Palla, fot amb el combat contra l'Arlong i tota la gent. I res, l'Arlong va ensenyant tècniques on es veu la superioritat dels tritons, però en Ruffy sempre té alguna per en sortir-se'n. També destaquem lo de l'Usopp, que la gent que comença a veure l'anime ara potser diu, ostres, aquest l'Usopp, tan caganer i de cop sempre treu força o alguna cosa. És un personatge que, clar, potser hi ha por que es torni repetitiu, això de sempre tindré por però trauré valor al final. Ja ho veurem si el personatge sempre tirarà per aquí, però sí que qui ho pensi podria començar a espantar-se dient quin personatge més pesat, perquè saps, sempre començarà fent això i després, no?, canviant. Jo és dels que menys m'agrada l'Usopp, realment. Però, bueno, és potser qui aporta aquest recurs més humorístic, no? Al final també és un recurs per argument que es pot fer repetitiu, doncs com diu ja es veurà, no? Però bé, també té la seva gràcia. Quin barret de palla destacaries fora del capità que t'agradi més que els altres? Jo sóc de Zoro. Ets de Zoro? Sí, totalment. Sí. I la gent del xat, què? Aneu dient i ja us aniré llegint a veure què dieu. Jo era Zoro East Blue i una bona part de la sèrie. Després vaig canviar realment. No diré encara quin és el que més m'agrada, però jo crec que la gent que em coneix sempre ho té clar, No sé. Li agrada cuinar, Sí. És que jo el lluitar amb patades és brutalíssim. M'encanta. De moment Zoro actualment no arriba al top 5. De moment Zoro actualment no arriba al top 5. Diu, vale, ho he interpretat malament. Sí.
I res, hem acabat, acaba amb l'Arlong agafant una serra molt gran i ha partit, literalment, l'ha partit totalment Arlong Park i han entrat a l'habitació on la Nami ha estat molts anys dibuixant mapes. I aquí és on s'acaba l'episodi i no sabem res més. A veure si ho podem veure, ho poso. Estem aquí, en aquesta habitació. L'apunta tot el cap i acabem amb aquells ulls d'en Ruffy i el continuarà i aquí s'acaba tot el que hem vist de One Piece, els 14 episodis. Quin resumet! Déu-n'hi-do. Tinc la gola seca. Uf, és que és una saga brutal. Brutal. Ens hem deixat coses, segur, perquè hi ha moltes coses a destacar, però si tens alguna cosa a dir, que et resumeixi... Jo crec que el bàsic és això, no? I al final podríem resumir en 3 termes a Arlong Park, no? Que al final és... Arlong, diguem, és discriminació, desigualtat i racisme, i la Marina porta també aquesta corrupció, i el poble aquest més de caràcter social, juntament amb els Barret de Panda, doncs són l'antítesi, no? Porten més aquesta cooperació per tal de lluitar contra aquesta discriminació, generar la igualtat i també lluitar contra aquest racisme, com tu molt bé has apuntat, que és un poble que no és racista, no? Malgrat estiguin subjectes en aquesta tirania i més doncs, d'un grup o d'un col·lectiu que justifica la seva raça per tal d'imposar-se, no? Per tant, bueno, que té uns valors interessants la saga, jo ho resumiria així, molt, molt, molt ràpid. One Piece... Clar, realment no sé si hi ha gent nova. Sé que hi ha el Trueno, que sí, que és dels que han començat One Piece arrel d'aquesta remissió a l'SX3, però és que, clar, m'agradaria veure què ha pensat la gent amb aquests 14 episodis de la saga de la Nami i jo crec que ara s'han creat nous Barret de Palla, s'han format nous Barret de Palla, està més ben dit, i ho gaudiran molt. A partir d'ara és gaudir. Aquí no sé què diuen de la Ginger feia judo, és que ara estan amb Yawara ara aquí. Gent, farem una raid als amics del Far Friki, que hi tornen a ser. Deu ser que deuen tenir els divendres, però no els hi faré sempre raid, però avui els hi farem perquè veient són ara els que tenen menys i els hi farem una raid. Deuen estar tornant a parlar d'Invasió Secreta, sí, vale. O sigui, la sèrie, si l'heu vist, us quedeu al debat, o feu la raid igualment, doneu suport una mica i anem a l'entrevista que fa Hitotsume Kat en Sanfaina Visual, que acaba d'arribar de Japó i ens explicarà cosetes en el canal de Telegram. Val? O sigui que això, fem la raid i, senyores i senyors, moltíssimes gràcies per ser-hi. Espero que gaudiu de One Piece com ho fem nosaltres. I això, sou els millors ensinistrats. Cuideu-vos molt. Ens veiem al següent directe tertúlia de One Piece.